Avui al Gaudeix la Festa venim fins a Sant Andreu de Palomar, a Barcelona. Per què venim? Perquè celebren la seva festa major de Sant Andreu. Avui celebraran el correfoc, però dies abans ja han celebrat alguns actes, com en el dia de l'onomàstic, el dia de Sant Andreu. Tot i que va ploure, alguns es van poder celebrar i us el presentem en el primer reportatge. Una de les tradicions més arrelades al Pla de Barcelona és la dansa del Bano i del Ram, també coneguda com Paga-li Joan o Ball de Rams, que es va perdre a Sant Andreu a finals del segle XIX. L'Esbart Maragall, molt vinculat al barri, va decidir fa 12 anys donar-li un nou impuls a la dansa i fer-la més popular. Però ja és el tercer any que el que va fer l'Esbart va ser entregar la dansa al poble de Sant Andreu i perquè la balli tota la població el dia de la seva festa major. A veure, jo penso que és important que tots els pobles mantinguem les nostres danses. Avui la presentem d'una forma popular, sense cap ambició artística, perquè l'important és mantenir el nostre capital cultural i això és l'important d'avui. Major de Sant Andreu, anem cap a un altre vessant d'aquesta mateixa festa i anem a parlar del món dels esbarts i l'acte que han protagonitzat dins la Festa Major de Sant Andreu. Un dels actes que aglutina més espectadors de la Festa Major de Sant Andreu del Palomar és la mostra de dansa que cada any fa a l'Envelat l'Esbart Maragall, que té la seva seu al barri i és un dels esbarts més veterans de Catalunya. Bé, l'Esbart Maragall va néixer als anys 30, concretament a l'any 32, dins del Casal Catòlic de Sant Andreu. Era una època de recuperació de les nostres tradicions i van començar ja fins a l'any 36, que va haver la Guerra Civil, va haver un parol fins a l'any 40, però també el Maragall va ser el primer esbart de Catalunya que va recuperar les seves activitats i gràcies que estàvem dintre d'un casal catòlic. A l'any 90 vam voler fer una escola i això vol dir molt treball, molt esforç, molt rigor, perquè aquests dansaires puguin arribar algun dia a formar part del cos de dansa. I avui en dia pràcticament el 80% dels nostres dansaires estan creats a l'escola de l'Esbart i el que estem fent actualment és fer un veritable espectacle de dansa catalana i pensem que això és el que el públic demana, no? El que al públic agrada és veure un espectacle, per sobre de tot. Entre bambolines, els dansaires de l'Esbart es preparen per sortir a l'escenari. El cos de dansa, format per 30 persones, és l'eix central de l'entitat i vesteix els millors tratges, un patrimoni material que l'Esbart treballa per mantenir. Costa tot molt avui en dia. El vestuari és la part més important, diguéssim, que tenim a l'Esbart, perquè és on hi ha l'actiu, on més s'inverteix, cuidar-lo i tot això és un tema molt complicat i molt car. Jo vaig entrar a l'Esbart Maragall de petitona. Amb 4 anys ja vaig començar a ballar i anar pujant pels grups de l'escola fins a arribar al cos de dansa i al cap de 10 anys d'estar al cos de dansa més o menys, doncs mira, em va tocar fer de mestre de dansa i ensenyar una mica als que ja havia ensenyat de petits. Només 2 cops a l'any totes les seccions de l'Esbart actuen juntes i avui és un d'aquests dies. El grup de veterans, l'escola i el cos de dansa compartiran escenari amb danses mallorquines del Principat de Catalunya, de la Vall d'Aran i del País Valencià. Hi ha grups tradicionals que estan fent molt bona feina, grups de música que també estan recuperant certes parts de la dansa, però la dansa escenogràfica, la dansa sobre l'escenari, és un tema que costa molt. La dansa d'arrel tradicional també. Però bueno, en això estem. Coneix poc, cada vegada més, sí que és cert que la gent va coneixent-la més, però sempre hi ha la típica pregunta de balles sardanes, no són sardanes, són altres coses, no? Però bueno, sí, potser caldria fer una miqueta més de difusió de tot això. Normalment és gent que ja balla. La gent que s'apunta als esbarts normalment és gent que ja balla, o venen d'un altre esbart, o venen de colles sardanistes. Per exemple, aquí tenim un noi que ha vingut de colla sardanista també. Hi ha gent que coneix el món, si no és difícil.